Bona tarda, com esteu? Diumenge sembla que serà definitivament el dia que sabrem si el futur de Grècia serà dins de l'euro o fora. Avui comença una marató de reunions i cimeres que han de desembocar en la decisió final. Quins escenaris es dibuixen? Què pot passar en cada cas? Ara ho analitzarem amb el nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Molt bona tarda, Xavier. Molt bona tarda. Bona tarda, Tian. Bona tarda. A veure, jo deia que comença una marató perquè el govern grec té fins a la mitjanit d'avui per explicar què està disposat a fer per rebre el tercer rescat. Un cop coneguem aquesta proposta, estiguin concretades les reformes, dissabte les haurà d'analitzar l'Eurogrup i finalment diumenge és el dia en què s'haurà de decidir si finalment Grècia continua a l'euro o no. Primer ho debatran en una reunió als països de l'euro i després es tornarà a valorar en una altra cimera dels 28 països de la Unió. Fins diumenge, doncs, no sabrem exactament com acaba tot plegat, però avui volem analitzar els diferents escenaris que es poden obrir. Deixa'm dir, però, abans de començar, Xavier, que sembla impossible que després de tantes i tantes setmanes de negociacions, de tants estires i arronses, d'un referèndum que va acabar amb un no, que ara, en 4 dies, això es pugui desencallar i es pugui... Ara es podrà prendre una decisió, definitivament? A veure, jo ja no sé, no entenc res. Molt bé. Home, si tu no ho entens, això ja em descansa, perquè... A veure, sempre... A Europa sempre a l'últim minut s'ha arribat a acords. La història ens demostra que hi ha baralles, hi ha teatre, tanco la porta i me'n vaig corrents i tal, i al final sempre arriba un acord. Veurem si aquest cop també és cert, però, a veure, la raó per la que dic que no ho entenc és perquè d'on venim és del segon rescat. Recordeu que Grècia tenia molts problemes ja de fa molts anys, el 2010 va haver un rescat, el 2012 va haver-hi un altre rescat, i el que hem estat discutint fins ara i que ens ha portat al referèndum era l'extensió del segon rescat. El segon rescat, recordeu, a Grècia devia molts diners als bancs i el que es va fer va ser que es va retallar la meitat del deute, és a dir, la meitat que el devien els bancs, els bancs ho van perdre, la resta ho van comprar els socis europeus, és a dir, els diners van passar, els deutes van passar de ser a bancs a ser als països o a institucions públiques que havien creat els països, és a dir, els grecs li van passar a deure als alemanys, els governs alemanys, no els bancs alemanys, van passar a deure al govern espanyol, van passar a deure al conjunt dels companys, i a canvi d'aquest rescat se li va demanar a Grècia que complís una sèrie de condicions perquè el problema no es tornés a repetir. Clar, quan tu tens un deute massa gros, el problema és que si segueixes amb l'aixeta oberta, doncs es torna a omplir el deute i 4 dies després tornes a tenir un problema massa gros. I per tant, traiem l'aigua de la banyera, la meitat de l'aigua fora, però hem de tancar el grifo, hem de deixar de rajar. Deixar de rajar, dèficit, vol dir, deixar de demanar prestat, vol dir pujar els impostos, i aquí és on hi havia un debat. Els grecs volien pujar els impostos a l'IRPF, sobretot en els rics. Això normalment quan un diu no, l'hem de pujar els diners als impostos als rics, vol dir que no saps ben bé què fer, perquè sempre hi ha uns rics que figura que pagaran, però a l'hora de la veritat no paguen mai. I per tant, els europeus deien no, això impostos als rics, ja sabem que és el truco de l'almendruco, però tu el que has de fer és pujar l'IVA, i pujar l'IVA d'aquest producte concret que ho veiem nosaltres. Per tant, IVA, hi havia debat entre els grecs i els europeus sobre si es pujava IRPF o es pujava IVA. Segon tipus de mesures, s'ha de retallar la despesa. No només el govern ha d'ingressar més, sinó que per reduir el dèficit has de retallar la despesa. I entre la despesa que els països companys deien que era insostenible eren les pensions. Vosaltres, grecs, no podeu pagar aquestes pensions, no teniu prou calés i, per tant, s'han de retallar les pensions. El govern grec deia les pensions no es toquen. Segon punt de baralla. Tercer punt de baralla era que els grecs deien, fins ara, estem parlant del que es demanava abans del referèndum, nosaltres volem que el deute que queda, que recordeu, primer era 100, va passar a 50, doncs aquest 50 que queda, el 30% fora. És a dir, volem una quitança addicional. Volem pagar tipus d'interès més baixos, volem que en lloc de pagar l'any 2020, pagar el 2030. És a dir, que hi hagi una reestructuració del deute, perquè ara mateix no podem pagar. I els europeus deuen, vosaltres heu signat un contracte, heu de pagar aquest deute, i escolta'm, ja us vam perdonar una part, s'ha de pagar.
I quart punt, hi ha aquest fenomen de les reformes estructurals, que ningú sap ben bé què és, però que són reformes estructurals que s'han de fer perquè l'economia vagi bé. Mai s'especifica què és, però s'han de fer reformes estructurals perquè l'economia vagi bé. Bé, doncs, els europeus van dir, si, diguem, per vosaltres seguir cobrant del segon rescat, heu de fer això. Els grecs van dir, escolta'm, no només volem, diguem, això, no només volem el segon rescat, sinó que, clar, no arribem. Necessitem més calés. Un tercer rescat. No. Necessitem una extensió del segon rescat. El segon rescat, i els altres van dir, escolta'm, però les condicions del segon rescat no les heu complert encara, compliu-les i nosaltres us extendrem el segon rescat. I aquest era el debat que hi havia la setmana passada. Aquest segon rescat expirava el dia 30 de juny. Sí. Expira el 30 de juny, les condicions que havien posat els europeus, els companys d'Europa, no les havien complert, i aleshores és quan Syriza, el Tsipras, el president de Grècia, diu doncs farem un referèndum, perquè aquestes condicions no ens agraden. La reacció dels europeus és, si feu un referèndum i surt que no voleu complir aquestes condicions, doncs nosaltres no només no us deixarem calés, sinó que us farem fora de l'euro. Surten els grans polítics europeus, el president del Parlament, el Martin Schulz, una cosa que jo vaig trobar, per cert, molt poc democràtica, perquè el mateix dia que es votava, ell va sortir allà a amenaçar, si voteu que no, anireu fora d'Europa, fora de l'euro. Va sortir el president de la Comissió Europea, el Juncker, el que abans era el Barroso. Si voteu que no, fora d'Europa. S'arriba la votació. Perdona, va sortir Mariano Rajoy també, Va sortir Mariano Rajoy, va sortir Guindos. Dels líders de les institucions europees. No, però és important dir que Rajoy també va dir això. El Rajoy va dir això, tothom va dir això, tothom va amenaçar, és a dir, els grecs no accepten les condicions o diuen que no accepten aquestes 4 condicions que t'he dit. Els grecs diuen, com que això ho ha d'acceptar el poble, doncs anem al poble, i llavors comença la campanya electoral pel referèndum, els europeus amenaçant, si dius que no estaràs fora d'Europa per los siglos de los siglos, el govern grec diu aquestes condicions són inacceptables, tots voteu sí, tots voteu no. No, tots voteu no, perdó, tots voteu no, els europeus voteu sí, el grec voteu no, voteu sí, voteu no, es fa el referèndum, guanya el no. I bé. I guanya bé, i guanya de carrer, de 61 a 39. Molt bé. L'endemà, màgicament, els europeus diuen això de fora d'Europa era mentida. Torna a sortir el Schulz, el mateix que el dia abans els havia amenaçat, que els faria fora de l'espacio per los siglos de los siglos, diu que no, que s'ha de trobar una solució. El Junckers, que s'ha de trobar una solució. El Mariano Rajoy i el de Guindos, el primer dia, no, és que no podem fer-los fora d'Europa, s'ha de trobar una solució. És a dir, una vertical pont amb triple salt mortal de tots els que havien amenaçat fins a aquell moment, el qual ens deixa a tothom sorprès. Però és que després, l'endemà, un altre truco d'aquest de Cirque du Soleil, triple salt mortal, el govern de Grècia es presenta amb una solució. I diu, mira, nosaltres fem una proposta. I quina és la proposta? Doncs diu, bueno, nosaltres farem 4 condicions. La primera és que pujarem l'IVA i no l'IRPF. La segona és que estem disposats a retallar les pensions, però no al mes d'octubre, no en el futur, no, ja. La tercera és que farem les reformes estructurals i la quarta és que no cal que fem una quitança del 30%. Això és el que ha de concretar avui, per això. Això és la proposta que sembla que ahir van fer i que avui, aquesta nit, han de concretar. I que és exactament el que demanaven els socis. Que és exactament el que ens ha portat aquí. O sigui, les 4 condicions aquestes... Home, deu haver algun matís. Jo no el veig. Esperarem a veure que es concreti per veure si hi ha Aquesta nit tenen fins aquesta nit per concretar, però el que sembla que circula per Europa ara mateix és que Grècia accepta tot el que fins ara havien estat dient que no acceptarien. Per tant, uns fan un triple salt mortal cap aquí, els altres fan un triple salt mortal cap allà, però és que a més, el Fons Monetari Internacional, que fins ara havia dit
que no podia haver-hi cap quitança, perquè si hi ha una quitança, la resta de països pobres, en el Fons Monetari Internacional és una mena de banc per als països pobres, i aquí Grècia és els més rics de tots els països pobres, és els que, diguem, per nosaltres, els europeus, diguem, som a la part de dalt de la classificació. Ells tracten amb els governs africans, amb el centre d'Àsia, centre d'Amèrica, és a dir, països pobres, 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 i com que en els països pobres nosaltres no fem quitances, Grècia ni una sola quitança. Doncs ahir a la nit, la Christine Lagarde, en el fons, en una conferència que va fer a Washington, el Fons Monetari diu Grècia no pot sobreviure si no hi ha una quitança. I llavors, clar, jo no entenc res. I afegeixo una cosa. Avui Donald Tusk, president del Consell Europeu, ha dit, sí, s'hauria de reestructurar el deute grec, que ja és l'enèsima giragonsa. O sigui, que al final, després de tot aquest teatre clàssic que hem vist durant tots aquests dies, ara resulta que s'acabaran posant d'acord i acabaran fent un QSB, pel que veiem. Sembla que la cosa anirà per aquí, no ho sabem, eh? Aquesta nit igual els grecs diuen, mira, saps què, la proposta que vam presentar ahir era mentida, el Donald Tusk diu, escolta, no podem fer, perquè el Donald Tusk ahir deia el contrari. El Donald Tusk és un expresident de Polònia que és de l'ala més radical pro-Merkel, per entendre'ns. És a dir, que la banda de la Merkel, que ell és la veu cantant de la banda de la Merkel, doncs ara resulta que diuen que sí, quan el poble alemany, la gent està rebotadíssima i estan fins als nassos de tirar calés a Grècia i la gent no vol, i aquesta banda alemanya ara diuen que ells estan no disposats, però que hauria de trobar-se una solució fent una quitança del 30% de Grècia. Per tant, aquí hi ha salts mortals per tot arreu, i això, més que el Parlament Europeu sembla el Circ du Soleil, i aquí ningú, diguem, no té cap sentit. Bé, de fet, sí que té sentit. Té sentit per dues raons. La primera és que als Estats Units, ahir, el secretari del Tresor va dir una cosa important. El secretari del Tresor dels Estats Units va dir per raons geoestratègiques seria molt dolent que Grècia sortís de l'euro. Geoestratègiques. No per raons econòmiques, no per salvar l'euro, no per ajudar el poble grec, no per pagar les pensions. És perquè no vingui Rússia, per entendre'ns. És perquè Grècia està ficada allà. Si Rússia de sobte ajuda, que tampoc té massa calés per ajudar Rússia, però bueno, si Rússia comença a ajudar a Grècia, de sobte Rússia té una sortida cap al Mediterrani, Grècia està posat estratègicament també molt a la vora del canal de Suez. Totes les mercaderies de la Xina que venen, de tot Àsia, que venen a través del canal de Suez pel Mediterrani cap als ports com el port de Barcelona i d'aquí se'n van cap a Europa, doncs de sobte la Xina, si en lloc d'anar a demanar ajuda a Rússia van a demanar ajuda a Xina, la Xina ja té un peu posat just a la porta del Mediterrani. I anirien als ports grecs. Els ports grecs. I per tant, els americans diuen, escolta, deixeu-vos de tonteries de l'euro, deixeu-vos de tonteries de baralles, deixeu-vos de tonteries de referèndums, aquí s'ha de mantenir Grècia dintre com sigui. Per això podria explicar per què tothom canvia d'opinió en 24 hores. És important que els Estats Units, perquè en el món hi ha molts grups, hi ha el G20, el G8, que manen i tal. A l'hora de la veritat, qui mana és el G1. I el G1 són els Estats Units. I quan diuen els Estats Units, aquí el G1 diu que Grècia no surt, Grècia no surt. Una altra raó per la qual canvien d'opinió, és el que molt sovint hem explicat en aquest programa, que és el problema de la inconsistència temporal, que l'hem explicat en altres contextos, però que és important recordar. La inconsistència temporal és la situació que tenim tots els pares de família i les mares de família, més els pares que les mares, quan els nens deixen aquella etapa tan maca de la vida. Recordeu aquella etapa tan gloriosa de la vida quan els nens et feien cas? Quan els nens són nens. Hi ha una etapa que els nens, quan els dius fes això, els nens ho fan, és una cosa màgica. Però hi ha un dia que el nen diu no. El públic ho sap, això, no? Que hi ha un dia que els fills diuen, escolta, no vull fer-ho. I aleshores què fan els pares? Més els pares que les mares, però què fan els pares?
doncs intenten imposar. Mentre visquis a casa meva faràs el que jo digui. I el nen el primer dia li agafa la por, després comença a perdre la por, el nen comença a fer el que li dona la gana, i de sobte hi ha un dia que el nen diu me'n vaig a viure amb aquesta noia, o la nena diu me'n vaig a viure amb aquest noi, al pare no li agrada, què faràs amb aquest noi, mira que és un pelut i no té feina, seràs pobre, i llavors l'amenaces, si te'n vas, escolta'm, no tindràs feina, i a més, si te'n vas i no em fas cas, jo m'asseguraré que el teu nòvio no trobi feina, perquè... I no tornis mai més. No tornis mai més a casa meva. Casos extrems, això. I aleshores la nena diu, sí, papa, molt bé, però jo me'n vaig, perquè la nena ja ha decidit que marxa i la nena ja és gran i fa el que li dona la gana. I aleshores, màgicament, el pare, quan veu que la nena marxa, quan veu que ja és irreversible, que ja té la maleta a la porta, ja se'n va, el pare canvia i diu, era broma, perquè, esclar, si te'n vas i no et veig mai més, qui surt perdent sóc jo. I, per tant, el que hem de fer, home, com a mínim vine els diumenges a fer la paella i seguim sent amics. Aquest canvi, aquest salt mortal que fa el pare, s'anomena inconsistència temporal. Fixa't que el pare és inconsistent en el temps, inconsistència temporal. El que diu abans que la nena posi la maleta a la porta és diferent del que diu després. Per què canvia d'opinió el pare? Per què és inconsistent? Per què sembla irracional el pare? Doncs bé, sembla irracional perquè l'objectiu del pare abans que la nena posi la maleta a la porta i es vegi que no hi ha manera d'aturar-la és que la nena canviï d'opinió. L'objectiu no és que no marxi. L'objectiu no és castigar-la, l'objectiu és que ella canviï d'opinió, ella sola. L'objectiu dels europeus abans del referèndum era que els grecs votessin que sí. Era que els grecs votessin que sí, i per això els amenaçaven. Si marxeu, si voteu que sí, anireu fora d'Europa, si voteu que sí, serà l'infern, si voteu que sí, por los siglos de los siglos. Perdona, si voteu que no. Per tant, voteu que sí, perquè si no, us anireu a l'infern. Però clar, l'objectiu no és enviar els grecs a l'infern. Enviar els grecs a l'infern no li interessa a ningú. Enviar els grecs a fora de l'euro no interessa a ningú, ni als propis europeus. Per tant, un cop es produeix el vot i guanya el no, clar, l'objectiu no és fer-los fora, perquè mai ho ha sigut l'objectiu. L'objectiu era que canviessin d'opinió. Un cop es veu que no han canviat d'opinió i que se'n van igualment, o que diuen que no igualment, aleshores l'objectiu és realment que no marxin, que la nena vingui a fer la paella els diumenges. I aquesta és la situació en la que estem ara. Un cop els europeus han vist que han votat no, doncs clar, ara si han de ser consistents els han de fer fora d'Europa. Però si els fem fora d'Europa, fixa't que el qui surt perjudicat és Europa. I per què surt perjudicat Europa en cas que els fem fora de l'euro? Doncs perquè l'euro, en gran part, és resistent a les especulacions que vam veure el 2012. Recordeu, en aquesta taula, l'any 2012, el juny, juliol, estàvem tot el dia parlant de pànics, de que la gent treia els calés d'Espanya, prima de risc, la prima de risc es disparava, tots aquells pànics, però ningú deia és que l'euro es trencarà. Ningú deia és que la gent traurà els calés amb euros, els guardarà a casa, perquè com que desapareixerà l'euro i després tornaran les pessetes, aleshores, com que tindrem una moneda forta, podrem canviar per moltes pessetes i tindrem molts calés. Això seria especular. Ningú feia això. La gent agafava els calés, els portava a Alemanya perquè per si petaven els bancs espanyols, però ningú creia que l'euro podria desaparèixer. Clar, si Grècia se'n va, aquesta impossibilitat que l'euro desapareixi ja no existeix, ja s'ha obert la porta. Perquè tu creus que Grècia crearia una moneda pròpia? Home, clar, Grècia ha de tenir moneda. Si no és l'euro, serà una altra. Si marxa, crea una moneda. Home, la moneda ha d'existir, els països tenen monedes, Fins i tot els índios més remots de les Amazones tenen una pròpia moneda. Però vull dir, podria funcionar amb l'euro. Tu creus que si marxa no pot funcionar amb l'euro? Això és la segona pregunta, diguem. Ara estem parlant, si aquesta gent se'n va, els perjudicats seran els europeus, i per tant ningú li interessa, ni a la pròpia Europa, ja no parlo de geoestratègia nord-americana, a la pròpia Europa no li interessa que marxin perquè obres la porta. I un cop has obert la porta, ja no se sap qui pot sortir. I per tant, a la propera crisi, podria ser que els atacs especulatius que es van evitar en gran mesura l'any 2012, doncs no s'evitin. Tothom digui, aquests són com els grecs, amb tots els calés fora, que no vingui un altre corralito, que no ens tornin els calés. El problema del corralito no és que estàs
una setmana o 2 setmanes o un mes només puguem treure 60 euros al mes. El problema és que quan et tornen els calés et tornen dracmes que valen la quarta part. Aquest és el problema del corralito argentí, que els hi van congelar els comptes en dòlars i els hi van tornar en pesos que valien la quarta part. Aquest és el problema. I clar, si la gent pensa que això pot passar a Espanya o a Itàlia o a França, en la propera crisi, el primer dia que hi hagi crisi, tothom trobarà els calés, perquè tindran por de que passi això. Fins ara els hem pogut dir a tots, no, si això no passarà mai, és impossible, l'euro és irreversible. Però clar, un cop Grècia ha sortit ja no és irreversible, i ja ho ha vist tothom que no és irreversible. Hi ha un precedent i poden marxar d'altres. Exacte. Per tant, a Grècia, a Europa tampoc li interessa. Llavors, què pot passar a partir d'ara? Aquesta nit presenten la possible proposta, no sabem ben bé quina serà, no sabem si serà acceptable, però òbviament hi ha dos escenaris. Primer, que hi hagi acord a última hora, i segon, que no hi hagi acord a última hora. Jo, malgrat les baralles, malgrat els discursos, malgrat tot... Per tot això que ens has estat explicant, sembla que ha d'haver-hi acord, no? Segueixo jo dir que hi haurà acord, que a última hora, abans del diumenge, no sé quin dia, o abans del dia 20. De fet, el diumenge és una data artificial que han posat els europeus, però el dia clau no és el diumenge, sinó que és el dia 20. El dia 20 és quan els grecs han de pagar una part del que deuen en els seus propis socis europeus. I aquí, si no paguen, els europeus poden dir, bueno, xavals, ja s'ha acabat. Per tant, el dia 20, abans del dia 20, és possible que s'arribi a un acord. Aquest és l'escenari número 1, i jo crec que és l'escenari més probable, fins i tot a hores d'ara. Un cop ja els grecs han dit que no faran el que diuen els europeus, que faran el que ells volen. Escenari número 2, que no hi hagi acord. De fet, hi ha alguna gent a Europa, abans parlava dels alemanys, que diuen, escolta'm, els grecs han dit que ells no volen obeir, volen fer les seves pròpies polítiques. I aquests alemanys diuen que les facin. Que les facin. És a dir, voleu posar IRPF? Poseu IRPF. Voleu no pugeu l'IVA. Voleu no tocar les pensions? No tocar les pensions. Feu el que us doni la gana. Vosaltres sou un poble sobirà i sou lliures, i l'altre dia vau expressar la vostra sobirania i la vostra llibertat. Ara, nosaltres també som sobirans i nosaltres no tenim cap obligació d'ajudar-vos. Per tant, vosaltres mateixos feu la política que vulgueu, però nosaltres ja hem deixat d'ajudar-vos. Aquest és l'escenari número 2. Si l'Europa decideix deixar d'enviar calés, aleshores Grècia només té 2 opcions. La primera, si ningú et dona calés, immediatament el govern europeu, en 20 minuts, ha d'igualar els impostos als ingressos, a les despeses. El govern grec. El govern grec, el primer que ha de fer és només pot gastar el que té. Perquè no pot rebre crèdit, per tant, ningú li presta. Si tu només tens 100, només pots gastar 100. Tu pots gastar 120 si tens una targeta Visa, si algú et presta. Tu pots gastar 120 si els teus amics et deixen 20. Si tu només tens 100 i ningú t'ajuda, tu només pots gastar 100. Per tant, 20 minuts després de trencar, Grècia ha d'igualar ingressos i despeses, és a dir, dèficit zero. Que vol dir retallades brutals. Que vol dir retallades molt més brutals del que els imposa Europa. No sabem quins... Si no és que venen els russos o els xinos, que això també podria ser... Els russos no vindran perquè no tenen ni un duro, però Sí. hauran d'igualar el dèficit immediatament, dèficit zero. Dèficit zero vol dir retallades de despesa, no sabem quines, això ho decidirà el govern, vol dir més ingressos, no sabem quins. Alternativa número 2 és que no facin aquestes retallades, que intentin gastar més del que ingressen, i llavors la diferència la paguin en pagarés. És a dir, que siguin els propis treballadors grecs el que li acabin prestant a la gent. És a dir, tu ets un treballador de la tele grega, que em sembla que ara l'han tornat a obrir, doncs cobres els teus salaris de 1.000 euros, doncs com que no tenim euros, et donem un paperet que diu vale per 1.000 euros. I tu tens un paperet. Per tant, que algun dia m'ho pagaràs. Ja t'ho pagaré. Clar, tu necessites menjar. Sí. Llavors, clar, tu amb aquests 1.000 euros hauràs de fer alguna cosa. Què faràs amb aquests 1.000 euros? Doncs aniràs a la botiga i diràs, sisplau, dongui'm menjar. Miri, això val 1.000 euros. Això ho ha dit el govern. Escolta'm, ens donaran 1.000 euros. Això li donaran 1.000 euros a vostè. Agafi aquests paperets, vostè em dona menjar i d'aquí un mes el govern li donarà 1.000 euros. Clar, la carnissera dirà, vostè que es pensa que soc tonta? El govern grec això no donarà 1.000 euros. El govern grec ja hem vist que no paga. I, per tant, jo li accepto aquest paperet, però no a 1.000.
li accepto 400, jo només li dono 400 euros de carn, i ella es queda aquest paperet. La carnissera, òbviament, aquest paperet tampoc en fa res, intentarà anar a comprar llet, i la lletera doncs dirà, escolta'm, aquest paperet no val 400, aquest paperet val una mica més. És a dir, aquests paperets començaran a fer-se servir com a moneda. Això és el que va passar, per exemple, a Argentina l'any 2000. Va sortir uns paperets que es deien patacones, que els havien fet els governs locals i deien, escolta'm, jo no et puc pagar, no tinc calés, però et dono uns paperets, els paperets comencen a circular, és la nova moneda, fixa't que comencen a circular devaluats, una cosa que valia 1.000 en realitat val 400, és a dir, és com si a tu t'haguessin baixat el salari de 1.000 a 400, perquè tu només tens poder adquisitiu de 400, el govern d'aquesta manera retalla els salaris de tothom, es crea aquests nous paperets i això és la llavor que porta a la nova moneda. D'aquí 4 dies, això es diu nou dracma, apareix la nova moneda i Grècia surt de l'euro. Home, no pinta molt bé això. Per tant... Jo crec que arribarà a un acord, Això és un escenari possible. L'escenari 2 no pinta molt bé, per tant, tu creus que arribarà a l'escenari 1? Pot ser, clar, aquí hi ha diferents variants d'aquest escenari 2, perquè, clar, quan la gent vegi que això és un desastre, doncs igual hi ha eleccions noves i guanya una altra vegada els partits que no són Syriza, llavors aquests tornen a Europa, podria ser, o pot ser que hi hagi eleccions i torni a guanyar Syriza, i que segueixin amb aquesta política, podria ser. No sabem que els escenaris polítics són, diguem, molt complicats. L'escenari 2 i l'escenari 2A, el 2B, el 2C, depenent de les diferents estratègies, però bàsicament gairebé totes en l'escenari número 2, si no hi ha acord, acaben amb Grècia fora de l'euro. L'altre dia que vam veure unes imatges de Tsipras que van a Brussel·les i es va reunir va tenir un contacte amb Angela Merkel i amb d'altres líders europeus i veiem aquestes imatges que hi havia Holanda també, que Merkel li servia un cafè a Tsipras. Això podríem entendre-ho com un gest de bona voluntat d'Alemanya cap a Grècia o de Grècia cap a Alemanya, en fi, hi havia aquí un cert col·legueo, que diríem. No sé si això ens fa pensar que igual acabaran trobant la manera. Jo crec que un dels esculls personals que s'ha eliminat és el del ministre de Finances. El ministre de Finances creava un odi, una animadversió per part dels altres ministres de Finances, perquè ell els tractava, ell era professor d'economia, i els tractaven els altres, que són advocats i d'altres professions que no són d'economia, i els deia, xaval, tu què saps d'economia? Jo soc professor, tu no ets res, no? Clar, el ministre d'Holanda diu, però aquest senyor què s'ha pensat? O sigui, ell creava una animadversió brutal, i fixa't que una de les primeres coses que va passar el mateix dia del referèndum és que la nit mateix el Varoufakis va dimitir. És una altra contradicció. Guanya el referèndum Syriza i plega el ministre d'Economia, que teòricament havia guanyat el referèndum, que és Varoufakis amb la seva samarreta, la seva xupa de cuir, la seva moto i la seva dona darrere. I han posat un ministre... Mira'l. I han posat un ministre... Tsakalotos, que té nom de 649, diguem-ne, no? Va. En fi, ho veurem, esperarem fins diumenge i veurem a veure com acaba tot plegat. De moment, les reformes aquesta nit, a veure quines reformes proposa Grècia i després diumenge a veure què en diuen la resta de socis europeus. Estem tots mirant cap a Grècia i hi ha una economia molt més grossa d'un gegant que és Xina, que estem veient cada vegada més que estan tenint problemes i es veu molt clar amb la borsa. La borsa de Xangai en les últimes 3 setmanes ha perdut un 30% del seu valor, que és una caiguda brutal. Què està passant a la Xina? A veure, a la Xina hi ha 2 problemes separats. Un és aquest de la borsa, que ara en parlaré, però que no és el problema de veritat. Hi ha el problema de veritat, que és que la Xina, després de dècades i dècades de créixer el 10%, 11%, 12%, estan creixent ara el 6%. Clar, per nosaltres 6 és un miracle. Ens encantaria a qualsevol país europeu créixer el 6, però clar, ells són molt més pobres i a més fa molts anys que estan acostumats a créixer el 10-12, per ells 6 és molt poc. De fet, ja es parla de crisi o de por perquè estan creixent molt menys que no pas s'esperaven o que no pas ha sigut la norma en les últimes dècades. Per què ha passat això? Doncs d'alguna manera s'assembla una mica al que ha passat a Espanya durant la bombolla. Durant molts anys el govern de la Xina ha finançat projectes d'inversió, fàbriques,
Per poder créixer hem de fabricar coses. I aleshores, per fabricar coses, el govern, que és el qui té, que és la propietat de gairebé tot el sistema bancari, li dona crèdits a les empreses perquè facin fàbriques, i més fàbriques, i més fàbriques, i més fàbriques. Clar, arriba un moment que tens tantes fàbriques que produeixen tants cotxes i que produeixen tant d'acer i que produeixen tanta fusta i que produeixen tantes coses que no hi ha ningú que les compri. Que sobren coses. Sobren coses. Com aquí passava, recorda, quan els governs van... o els governs o les caixes teledirigides per alguns governs finançaven cases o finançaven aeroports que van acabar no sent útils o que finançaven trens que acabaven no sent útils, que es finançaven per la mateixa raó que es finançava la Xina. Perquè hi havia objectius polítics. Volem que aquesta regió es desenvolupi, per tant fem un aeroport. Volem que aquesta regió es desenvolupi, doncs que algú faci una fàbrica. I escolta'm, és que ningú té calés per fer fàbriques. El banc els hi presti calés perquè aquests facin fàbriques. Però clar, aquestes fàbriques, si fos, diguem, perquè funcioni, han de vendre, han de tenir una racionalitat econòmica. Gastes tant, ingresses tant, guanyes calés. Si no guanyes calés, al final, què passa? Que el crèdit no es pot tornar. Quan tu fas pisos, l'Espanya de la bombolla, arriba un moment que fas pisos i no els ven ningú, què passa? Que totes les immobiliàries tanquen, però és que darrere de les immobiliàries tanquen els bancs, perquè el qui es queda sense cobrar és el banc. I explota el sistema financer i es crea una crisi brutal. Doncs això és el que està passant a la Xina en els darrers 2 anys. En veure que passava això, el govern tenia una idea que ja tenia el Zapatero, que és que, clar, aquí el que hem de fer és animar la gent. La gent ha d'estar animada. Recordes que el Zapatero parlava de que hay que dar confianza... La economía es un estado de ánimo. Es un estado de ánimo. Per animar el estado de ánimo, el que va fer el govern xinès és, aquests mateixos bancs, donar crèdits a la gent. Quan aquí donen crèdit, normalment, a les famílies, donen crèdit a canvi que tu gastis en una vivenda. Sí, o en un cotxe. Per què? Perquè, clar, si tu no pagues, ells es queden la vivenda és la garantia. La vivenda és la garantia. Si tu compres coses que no poden servir per garantia per a ells no et donen el crèdit. Normalment és perquè hi ha una garantia. Doncs bé, de sobte van dir, nosaltres, a la Xina, comptarem com a garantia les accions. Les accions de les empreses. Fixa't què vol dir això. Vol dir que tu pots anar al banc, demanar 1.000 euros prestats i els inverteixes a borsa. I en el banc li dius, no, jo tinc 1.000 euros d'accions. Però clar, quan passa això, molta gent demana prestat i molta gent inverteix a borsa. Si molta gent compra accions, què passa amb el preu de les accions? Que baixa. Compra accions, molta gent compra accions, pugen els preus, puja la demanda d'accions, les accions es fan més cares. Tothom compra accions... Hi ha molts diners per comprar unes accions, és com els mercats normals. Per tant, pugen els preus. Poques accions, molts diners, pugen els preus. Si la gent demanda més accions, pugen els preus. Si la gent demanda escamarlans, per Nadal, tothom vol escamarlans, pugen els preus. Aquestes accions no n'hi havia més. Exacte, les accions són les que són, però tothom vol comprar, tothom vol comprar. Clar, quan la gent comença a veure que les accions pugen, la gent diu, ostres, és veritat, quin gran negoci, l'economia funciona, estado de ánimo. Però és que, a més, atrau a més gent, perquè ara per invertir a la borsa no necessites tenir calés, pots anar al banc i demanar prestat, presti'm 1.000 euros. La gent va al banc, presta 1.000 euros, compres accions, ostres, i d'aquí 3 dies he pujat un 30%, soc ric, he guanyat 300, he invertit 1.000, guanyo 300, dongui'm banc, sisplau, dongui'm 10.000, compres més, puja 30%, ostres, ja no has guanyat 300, has guanyat 3.000, i així vas fent ric, i tothom està content, i tothom gasta, i tothom puja, i això és el que ha passat durant els anys abans d'ara fa unes setmanes. Hi ha una bombolla a la borsa, diguéssim. Una bombolla ara ho veurem perquè tenim un gràfic que es veu molt clar, mira. Pam, aquesta pujada. Aquesta pujada... La pujada del 2015, Sí, començaments d'any. La pujada brutal, brutal, brutal. No és normal, mires la sèrie històrica i dius, no és normal això. De fet, això s'assembla molt a les bombolles que hem vist, a la bombolla.com que vam tenir aquí l'any 2000. Recordeu quan la gent comprava terra i coses d'aquestes que va explotar? S'assembla molt a la bombolla dels Estats Units, també, de la borsa. Puja, però clar, les bombolles les vas inflant, les tires aire, les bombolles de sabó, tires aire, però hi ha un dia que exploten. I el dia que exploten, comença a baixar el preu. Fixa't què passa. Quan baixa el preu, el banc, a la gent que ha comprat a 5.000,
La gent ha demanat 5.000, ha demanat un préstec i diu jo tinc 5.000 euros d'accions, 5.000 euros, 5.000 iuans d'accions i això és la meva garantia. De manera que el dia que el banc es pensi jo puc vendre i tornar els calés al banc. Però què passa si de sobte això val 4.000? Que el banc et ve a trucar a casa i diu xaval, que la teva garantia no n'hi ha prou. O poses el pis de garantia o m'has de tornar els calés immediatament. Clar, tu no tens calés. I si tu no tens calés i li has de tornar al banc una part, què fots? Has de vendre. I si vens, què passa? Al revés, que comença a baixar el preu. I fixa't que la mateixa raó que ha fet que el preu pugés, ara està obligant a tothom a vendre. Cada dia la gent, el banc truca a la porta, xaval, has de tornar els calés perquè el que tu tenies que deies que valia 5.000 ja no val 5.000, només val 4.000. Tu vens, fas que el preu no sigui 4.000, sinó 3.000, sinó 2.000, i explota tota la bombolla, tot se'n va cap avall. Això és el que ha passat en les darreres setmanes. Ahir, el govern xinès va fer polítiques, va aprovar una sèrie de mesures per intentar aturar aquesta catàstrofe. Va, per exemple, prohibir que gairebé el 50% de les empreses es cotitzessin a la borsa, és a dir, aquestes empreses que baixen que no cotitzin, 50%, és a dir, la meitat de la borsa fora, va prohibir, va intentar donar crèdits, els crèdits que no donaven els bancs, doncs intentar que els donés el govern, va intentar tot de mesures que sembla que avui han funcionat. Avui la borsa no ha baixat, ha pujat una miqueta, però no està clar que això acabi funcionant. És possible que aquesta bombolla acabi baixant i que tornem a la situació original, després d'aquesta muntanya tornar a baix de tot, i això és una mala notícia. La bona notícia és que a la Xina la relació entre borsa i activitat econòmica no és tan clara com aquí. A vegades allà la borsa puja i l'economia no va bé, com ha passat aquest darrer any, i per tant el fet que hi hagi hagut aquesta caiguda brutal pot no estar assenyalant que ha arribat el moment de la crisi xinesa. La crisi xinesa, bueno... No interessa, no, al món que hi hagi una crisi xinesa. Una bombolla a la Xina amb 1.000 i pico milions de persones no és una bombolleta. 1.300 milions de xinos. Escolta, fem una cosa, fem una pausa, agafem forces i parlem de Cristóbal Montoro. No us n'adonareu, serem aquí. Voleu passar el juliol amb divendres? Us convidem a venir de publicar el programa en directe a TV3. Només ens heu de trucar al 93 499 95 61 o enviar-nos un mail a db@tv3.cat. Animeu-vos, que estareu ben fresquets!